Hola, et presentes al seu de la Siacova? Si és així, queda't perquè ara t'explicaré les respostes dels exercicis de triar la resposta correcta de l'examen de gener de 2023. Comencem. Bé, abans de començar amb les explicacions, he de dir-te que has d'haver estudiat la teoria que s'exigeix al seu per entendre correctament el que t'explicaré. Si encara no has estudiat, pots estudiar la teoria en el curs online que trobaràs en el web anaclasses.com o bé pots fer classes particulars amb mi. Tens tota la informació en la descripció. Però si ja tens tota la teoria sòlida, doncs comencem a corregir l'examen de gener de 2023. El primer exercici és el text de «Encara no és tard?» La pregunta número 1, l'opció correcta és la B, en. Molt bé, en. Així tenim una pregunta de pronoms febles i per què tenim el pronom feble en? Doncs perquè si vas a l'oració posa què podem fer. D'on sorgeix el problema perquè encara estem quiets? Molt bé, el verb és podem fer. Què podem fer de nou? Què podem fer d'això? Bé, sobretot ahí quedaria bé l'oració què podem fer de nou pel tema que està tractant. Aleshores, com que la informació que falta va introduïda per la preposició de, necessitem un pronom feble en. Molt bé, la pregunta número 2, l'opció correcta és la C, fer front a. És correcte perquè fer front sempre és fer front a alguna cosa. Aleshores sempre necessita la preposició a. Fer front, l'opció B no seria correcta perquè faltaria ahí una preposició i enfrontar té un altre significat. Enfrontar és més en una batalla, no? Que els dos bàndols es posen l'un enfront de l'altre. La pregunta número 3, l'opció correcta és la A, inquireix. Inquireix significa indagar, investigar, i si mires el context és la que millor encaixa. La pregunta número 4, l'opció correcta és la A, esgarrada. Una altra pregunta de lèxic, igual que l'anterior, i esgarrada significa que està feta a trossos. Si mires el context és la que millor concorda. La pregunta número 5, l'opció correcta és la A. Una altra amb l'opció A, d'evitar-ne la. Molt bé, d'evitar-ne la. Així tenim pronoms febles, ves a l'oració per saber per què és eixa. Així posa. Una part d'una cosa implica que ja no podem fer res per tal d'evitar-ne la destrucció total. És absurd. Molt bé. El verb és evitar. Què evitar? La destrucció total. Aleshores, la destrucció total seria el complement directe. Molt bé, la destrucció total de què? De quina cosa evitar la destrucció total? Doncs, evitar la destrucció total d'eixa cosa, d'això, és a dir, la resposta, siga la que siga, sempre anirà introduïda de la preposició de. Com que tenim una preposició de, hem de substituir eixe complement circumstancial amb el pronom feble en, d'evitar-ne la. La pregunta número 6, l'opció correcta és la B, respecte de. És l'única correcta, ja que l'opció C en quant a ser incorrecta, no mai podem posar la preposició en davant de quant, seria correcte dir quant a, però en quant a no mai, és un castellanisme, i amb respecte de és un altre castellanisme, seria respecte de. Bé, per tant, són connectors que no porten preposicions davant. Per això l'opció correcta és la B, respecte de. La pregunta número 7, l'opció correcta és la C, la presència del qual. Així tenim un relatiu possessiu. Eixe del qual a què fa referència? Doncs, si vas a l'oració veuràs que posam. Modificar el clima d'un gas com el CO2, és a dir, la presència del gas, la presència del qual, bé? La pregunta número 8, l'opció correcta és la A, tanmateix, ja que necessitem un connector de contraposició i dels tres és l'únic que contraposa, ja que així mateix serveix per afirmar i llevat d'això doncs no té res a veure
amb els connectors. Molt bé. La pregunta número 9, l'opció correcta és la C. Tangibles, és una pregunta de lèxic i és la que encaixa dins del context, ja que plausibles i deduïbles així no tindrien cabuda. La pregunta número 10, l'opció correcta és la B, inclús. Inclús, així sempre hi ha molta confusió entre la paraula de inclòs i inclús. Inclús i inclòs existeixen les dues i són correctes les dues si simplement has de saber que tenen significats diferents. Inclús és un sinònim de fins i tot. Bé, sí, l'usem per a afegir, per a fer èmfasi sobre alguna cosa. I inclòs ve del verb incloure. Inclòs seria el participi, està tot inclòs. Ha inclòs al preu això. Bé, aleshores, inclús té el significat de fins i tot i inclòs és el participi del verb incloure. La pregunta número 11, l'opció correcta és la C. Posat que guanyaren, i posat que, més el verb, sempre s'utilitza per a començar una oració de probabilitat. Bé, de probabilitat. I així en l'oració posa. Posat que guanyaren tots els partits que es resten no els suposaria cap diferència, és a dir, també diu no els suposaria, usen el verb de condicional, és a dir, estem parlant de probabilitat. Per això que sempre que hagis d'escriure una oració que indica una possible probabilitat, pots començar amb el posat que més el verb. La pregunta número 12, l'opció correcta és la C, has caigut. Posa, una vegada has caigut al pou, així no és correcta la B perquè el verb caure no és un verb pronominal, és a dir, no podem afegir el pronom. I el hi has caigut, eixe hi sobraria perquè aquest pronom feble faria referència al pou i com que el pou, al pou, ja està dins del text, no necessitem un pronom feble que substituïsca eixe complement circumstancial de jo. Molt bé, doncs continuem amb la pregunta número 13 i l'opció correcta és la A, certificar. Certificar, una pregunta de lèxic, significa assegurar, afirmar, i si mires el text és la que millor encaixa dins del context. La pregunta número 14, l'opció correcta és la C, guarir, ja que guarir és un sinònim de curar. Bé. I la pregunta número 15, l'opció correcta és la B, a què, amb accent obert, ja que necessitem un relatiu tònic. També podria ser correcte dir a la qual, ja que així està fent referència a la transformació. Posa la del canvi global i la transformació a què o a la qual ens obliga és la història més humana i apassionant del segle. Molt bé. Doncs passem ara al segon exercici i el text que trobem és juliol i agost i el calendari. La pregunta número 16, l'opció correcta és la C, es batien. Es batien, en aquest context, significa es vencien, del verb vèncer. Bé? La pregunta número 17, l'opció correcta és la C, en acabat. En acabat significa una vegada ja ha acabat això, és una expressió que s'utilitza per a fer referència que alguna cosa ja ha finalitzat i després en ve una altra. La pregunta número 18, l'opció correcta és la A, apaivagar. Apaivagar significa calmar, calmar. Bé? La pregunta número 19, l'opció correcta és la B, què. Així necessitem un relatiu àton perquè necessitem afegir informació. I l'opció A en què no és correcta perquè no estem fent referència a cap cosa, no necessitem un relatiu àton. I el moment quan aquesta estructura no seria correcta. La pregunta número 20, l'opció correcta és la C, en honor del, ja que en honor, l'expressió en honor és en honor de, no en honor a. Bé, s'utilitza la preposició de, en honor de. La pregunta número 21, l'opció correcta és la B, lin, lin. Molt bé, si tenim una pregunta de pronoms febles, ves a l'oració per veure per què aquesta és la correcta.
Molt bé. Doncs, ací, en l'oració posa: en aquell temps el mes tenia 30 dies, però, per satisfer la vanitat del primer emperador romà, van afegir un mes. Molt bé. Preguntem al verb per trobar el complement directe. Què van afegir? Ahí en el text apareix un mes. Però un mes que van afegir un dia més. Dia seria el complement directe indeterminat, per això ho substituïm amb el feble en. I doncs, van afegir un dia més. Aquí, sempre que usem el verb afegir, afegim alguna cosa a algun lloc. Van afegir un dia més al mes d'agost. Al mes d'agost seria el complement indirecte, per això ho substituïm pel pronom feble li. Si fem la combinació de pronoms, ja saps com s'han d'ordenar, aleshores quedaria lin. Molt bé, la pregunta número 22, l'opció correcta és la A. Per què? Tot junt i amb accent, sempre el per què porta accent. I l'opció B no serà correcta per a què eixa no mai serà correcta i per què no és correcta perquè no necessitem ni un relatiu tònic ni estem en una pregunta. Així que l'opció correcta és la A. Per què? La pregunta número 23, l'opció correcta és la B, senatorial, ja que ve del Senat. Si ve del Senat, es diu senatorial. La pregunta número 24, l'opció correcta és la C, s'avenia. S'avenia seria també un sinònim de dir coincidia, del verb coincidir. Bé? Ja que es revenia seria com reblanir-se, fer-se alguna cosa molla, i s'esdevenia ve del verb esdevindre, que és un sinònim del verb ocórrer. Així no encaixa dins el context. La pregunta número 25, l'opció correcta és la A, circumscripció. Circumscripció ja que fa referència a una acció, a un efecte. Bé, i si mires el context, aquesta és la que necessitem. Molt bé, la pregunta número 26, l'opció correcta és la C, per consegüent. Per consegüent. Per consegüent és una expressió que s'utilitza per a explicar la conseqüència d'alguna cosa. Si vas al text, posa: aquest concepte matemàtic que introduïren més tard els àrabs. Punt. Per consegüent, dècades, centúries i mil·lennis en el nostre calendari no comencen, és a dir, a causa del que s'ha comentat abans, ocorre això. Doncs, per consegüent, s'utilitza com a expressió que estarà enmig de la causa i de la conseqüència. Però també podríem dir per la qual cosa en lloc de per consegüent. Seria correcte dir per consegüent o per la qual cosa. Per conseqüència no seria correcte i a conseqüència tampoc. Són estructures incorrectes. La pregunta número 27, l'opció correcta és la B, suggestió. Suggestió, que és un sinònim d'un suggeriment. Bé, i així és la que queda bé dins del context. La pregunta número 28, l'opció correcta és la C, ara per ara. Ara per ara és una expressió que s'utilitza per a dir actualment, en l'actualitat. Ui per ui és incorrecta, sempre és incorrecta, aquesta no mai seria correcta. Aleshores, sempre per a ubicar alguna història o alguna cosa que estem contant en l'actualitat s'utilitza ara per ara. La pregunta número 29, l'opció correcta és la A, escaducer. Escaducer significa que sobra. Així en el text posa un temps escaducer, que sobra, minúscul, que sols precisa una correcció d'un dia cada 2.800 anys. I la pregunta número 30, l'opció correcta és la C, al començament. Al començament és un sinònim de a l'inici. Als començaments seria incorrecte i a les primeries també podria ser correcte, però així han triat l'opció de al començament, ja que queda també més natural. A les primeries és una expressió un poc més arcaica. Doncs bé, passem al tercer exercici, l'exercici de triar la resposta correcta, però en les oracions. Ja no tenim text, ara tenim oracions. Doncs bé, la pregunta número 31, l'opció correcta és la B, que sense accent. Així
pot haver-hi alguna confusió, ja que, clar, pots veure el signe d'interrogació i pots pensar, bé, és una pregunta, per què eixe que no porta accent? Doncs perquè realment la pregunta no comença amb el què significa per a introduir l'oració, però fixa't que la pregunta real comença en el o. Que no ho sabies? Bé, que no ho sabies? Ahí, per això no porta accent, perquè realment estem usant un relatiu àton per afegir informació. Estem afegint informació i després ve una pregunta. Molt bé, la pregunta número 32, l'opció correcta és la C, haver-n'hi. Molt bé, perquè és haver-n'hi, doncs ves a l'oració i posa. Tot i que en l'hotel on ens allotgem poden haver-n'hi. Molt bé. Preguntem al verb. El verb, recorda que és el verb haver-hi. El verb haver-hi és un verb. Sempre el va amb el verb haver. Per tant, el no està fent funció d'un pronom feble, és el verb haver-hi. Preguntem al verb. Què poden haver-hi? Gossos. Molt bé, la informació que falta és gossos. Aleshores falta el complement directe indeterminat i per això necessitem un pronom feble en. I això, juntament amb el verb haver-hi, queda haver-n'hi. La pregunta número 33, l'opció correcta és la C. Què? Ja que així tenim una caiguda de preposició. Perquè posa. El Consell Escolar s'oposava que modificaren, ja que oposar-se sempre porta la preposició a darrere, oposar-se a alguna cosa. Però si darrere de la preposició tenim un què, una oració introduïda per un què, la preposició caurà. La pregunta número 34, l'opció correcta és la A, de fil de 20. És una pregunta de lèxic i de fil de 20 significa que està molt ben fet. Si mires l'oració original, posa que va fer un treball magnífic, doncs un treball magnífic que és un treball molt ben fet, o de fil de 20. Són tots sinònims. La pregunta número 35, l'opció correcta és la B, informa el zen. Molt bé, una altra pregunta de febles. Per què tenim informa el zen? Doncs, ves a l'oració i posa. Mare, informa. Molt bé, preguntem què, per trobar el complement directe. Què informa? Els teus companys. Els teus companys, complement directe indeterminat. Perdó, complement directe determinat. Determinat. Necessita el pronom feble els, perquè és complement directe determinat masculí plural, els. Molt bé, però informa els teus companys de què, de quina cosa, de les novetats. Eixe complement circumstancial va introduir per la preposició de, per això necessita el feble en. I si els juntem quedaria informa'ls en. La pregunta número 36, l'opció correcta és la B, a base. Així si mires l'oració original de la 36 posa finalment, a força d'intentar-ho, finalment ha aconseguit la plaça. Molt bé, així demanen que utilitzem una expressió sinònima de a força. Així, com a opció correcta hem donat la B a base, però jo haguera triat l'opció a còpia, ja que a còpia és un sinònim de a força, ja que a base significa que alguna cosa es pren com a fonament. Aleshores jo en aquest cas haguera triat la A en lloc de la B, però hem posat com a correcta l'opció B. Molt bé, la pregunta número 37, l'opció correcta és la C, repreneu, repreneu. Ja que així necessitem reformular l'oració amb un imperatiu, i l'imperatiu del verb reprendre és repreneu. La resta reprengueu seria el present de subjuntiu, no seria correcte, i reprengau no existeix, està malament, sempre. La pregunta número 38, l'opció correcta és la A, en tenia gens, una altra pregunta de febles. Molt bé, ves a l'oració i posa, ningú no tenia ganes d'anar al festival, jo tampoc no
tenia gens. Molt bé. Preguntem al verb per trobar el complement directe, com sempre fem. Què no tenia? Gens de ganes, és a dir, no tenia ganes. Així hem de substituir un complement directe indeterminat. Per tant, necessitem el pronom feble en. La pregunta número 39, l'opció correcta és la C. Per què? Separat, ja que així necessitem una pregunta indirecta, perquè l'oració original de la 39 diu ignora el per què del següent ús i reformulem l'oració dient ignora la raó per què s'ha enutjat. Bé, així també podríem usar ignorar la raó per la qual s'ha enutjat, és a dir, estem també usant un relatiu tònic que fa referència a la raó per què o la raó per la qual. I la pregunta número 40, l'opció correcta és la B, tret que. Tret que, ja que tret que és un sinònim de llevat que significa exceptuant el cas que. Així posa, ja m'ha dit ma mare que pagaran la factura tret que o exceptuant el cas que reben un mal servei. Bé? Doncs bé, espero que t'hagin quedat clares totes les explicacions i que ja no tingues cap dubte d'aquest examen. I només em queda donar-te les gràcies per quedar-te fins al final del vídeo i ens veiem pròximament. Adeu, adeu!